Hola, el passat dimarts 23 de setembre es va celebrar un ple a l'Ajuntament de Manlleu. Un cop més, vam començar per un minut de silenci en record a les víctimes de violència de gènere del mes passat. Seguidament vam procedir a aprovar els diferents punts del dia. En volem destacar dos. El primer que destaquem és l'aprovació de la consulta del 9N per part de l'Ajuntament de Manlleu. Excepte els exintegrants de Plataforma per Catalunya, tots els grups polítics municipals van acceptar la moció. A la sala hi havia diferents persones de l'ANC Manlleu per la Independència que també van donar suport a la moció. Des de la CUP volem recordar que cap llei pot estar per sobre la voluntat popular i que el 9N cal votar sí o sí. Apostem per obeir els desitjos i aspiracions de la població i, si cal, desobeir les lleis i prohibicions de l'Estat i tribunals espanyols. També volem destacar un altre punt de l'ordre del dia, en referència a l'aprovació de dedicacions a regidors i regidores de l'equip de govern. L'equip de govern i l'alcalde de Manlleu havien negat durant temps l'existència de dietes encobertes arran de la campanya que, des de la CUP Manlleu, varen fer sobre quins sols. No obstant, en el passat ple van regularitzar les percepcions que, des de la CUP, havien fet arribar a la Sindicatura de Comptes. I, per tant, volem reafirmar la nostra postura en relació a les irregularitats manifestades que hi havia. Finalment, un cop acabat el ple i dins del punt de pregs i preguntes per part del públic, varen demanar com estava la situació en relació a la moció aprovada el mes de febrer per sancionar aquells bancs amb pisos buits. Pep Mas, regidor d'Urbanisme, va manifestar que estan identificats els pisos i encara no s'ha començat el procediment per sancionar els bancs. Creiem que després de 7 mesos calen passos més ferms contra els bancs i sancionar-los tal com es va acordar. També volem recordar que la plataforma d'afectats per la hipoteca d'Osona porta més de 100 dies fent acampada davant de la seu del BBVA de Manlleu. Reiterem que des de la CUP els hi donem tot el nostre suport.